Anapana, observació de la respiració. Tanca els ulls. Seu en una posició còmoda amb l'esquena estirada. Observa la respiració. Observa com entra i surt l'aire dels forats del nas. Observa les sensacions a la zona de sota el nas. Relaxa el cos. Relaxa la ment. Continua observant la respiració. Quin forat del nas està tapat i quin no. Per ell entra i surt l'aire. La respiració és el que pot comunicar la matèria i la ment, el cos i l'esperit, aquí i ara. Farem despertar la consciència, controlant la ment mitjançant l'observació de les sensacions. Vipassana, observació de les sensacions. Observa les sensacions del teu cos, desagradables, neutres o agradables, de cap a peus i de peus a cap, sense reaccionar a elles. Aplica la llei de la natura que diu que les sensacions són impermanents, tal com sorgeixen, tard o d'hora desapareixen. Sorgeixen, desapareixen. Sorgeixen, desapareixen. Anicca, anicca, anicca. Aquest és el significat de la paraula equanimitat. T'has de mantenir equànim davant les sensacions, siguin desagradables, neutres o agradables. Observa les sensacions del cuir cabellut. Baixa el front. Està relaxat. Observa el pols, esquerre i després el dret. Observa les celles.
després els ulls. Baixa per les galtes. Les sents com se solten de tota tensió. Observa l'orella esquerra i després la dreta. Sensacions al nas i per sota. Llavis i boca. Baixa el coll. Si la ment es dispersa, somriu i no t'enfadis amb ella. Recorda que estàs aprenent a canviar l'hàbit de reaccionar a les sensacions, no només les dels sentits, sinó també les que provenen dels pensaments de la ment. Aquí i ara. Aquí i ara. Aquí i ara. Abaixa i relaxa les espatlles. Aixelles, bíceps i tríceps. Sensacions als colzes. Avantbraços. Canells. Mans i dits. Sent fins i tot la més petita vibració. Aprèn a afilar l'atenció per a que puguis sentir no només les sensacions burdes, sinó també aquelles subtils.
boca de l'estómac i panxa. Sensacions al sexe i a la base pèlvica. Pugem a la part superior de l'esquena, cervicals. Abaixa i relaxa les espatlles. Baixa a poc, vèrtebra per vèrtebra. Omòplats. Vèrtebra per vèrtebra. Mitja esquena. Vèrtebra per vèrtebra. Lumbars. Aprofita per estirar l'esquena i recol·locar-te la postura. Aquí i ara. Aquí i ara. Aquí i ara. Natges i cuixes es destensen. Genolls. Bessons i canyelles. Turmells. Plantes dels peus. Empenyes i dits dels peus. Somriu quan la ment salti al passat o al futur. Només aquí i ara estem augmentant l'enfoc de l'atenció. Pugem de peus a cap. Dits dels peus. Empenyes. Plantes dels peus. Turmells. Canyelles.
bessons i genolls. Cuixes i natges. Aquí i ara. Sent fins i tot la més petita vibració. Aprèn a afilar l'atenció per a que puguis sentir no només les sensacions burdes, sinó també aquelles subtils. Observa les sensacions a les lumbars. Estira l'esquena. Ves pujant a mitja esquena, vèrtebra per vèrtebra, vèrtebra per vèrtebra. Puja a la part superior, cervicals. Baixem a la base pèlvica i sexe. Panxa. Observa les sensacions. Boca de l'estómac. Pit. Dits, mans, canells, avantbraços, colzes, tríceps i bíceps relaxats, aixelles i espatlles. Somriu quan la ment salti al passat o al futur. Només aquí i ara estem augmentant l'enfoc de l'atenció. Sent el coll. No hi ha estrès. Boca i llavis. Sent l'aire entrant i sortint pel nas. Orella dreta, orella esquerra. Les galtes estan sense tensió. Els ulls i les celles. Pols dret i esquerre. El front està serenament estirat.
Tornem a l'inici. Les sensacions al cuir cabellut. Aquí i ara. Metta Bhavana. Un cop acabada la meditació vipassana, estàs en un estat d'alta sensibilitat física i mental. Amb unes sensacions que han anat sortint de tensions antigues, sankaras. I per tant, en un estat de positivitat que pots desitjar compartir amb el teu entorn més proper. Recorda sempre que la teva negativitat porta tristor als que tens al voltant i la bona energia encomana alegria als demés. Aplica la comprensió, la compassió. Recorda de no jutjar els demés ni a tu mateix. Gràcies.